Fanny, on te souhaite un très joyeux anniversaire, on te fait de gros bisous. Tu fais des bisous? Ah! Hola Fanny, moltes felicitats, feliços 30. I espero que aquesta nit t'ho passis genial. Ens veiem aviat. Felicitats. Per molts anys des de la cascada màgica al planeta i la selva. Per molts anys, recorda el meu nom. Va ser molt bé per fer un aniversari. Molt bé.